Bueno, ¿qué tal en Packers? Com va al final del confinament? Avui us vinc a fer una visita virtual a l'Escola de Música de Pau Casals, situada al Vendrell. Però la visita la farem a Minecraft. Minecraft és un joc... Bueno, és un joc increïble. I bàsicament, per fer-ho fàcil, és un joc de construcció, d'acord? Llavors, jo tinc uns blocs. Jo tinc aquests blocs, doncs mira, tinc fusta, llana, pedra, doncs de tot. Escales, vidre... Tinc plantes, decoracions, de tot. Llits... Llavors, tu tens, doncs tens el bloc i tu vas construint el que tu vols. Allà fico blocs, faig així i ja els trec. Ok? Llavors, amb això, m'he muntat, doncs, tot l'edifici de l'empac. Vale? I avui el visitarem. Sí? Bueno, suposo que reconeixeu aquest carrer. Evidentment, no he fet tot el Vendrell perquè no estic tan boig. Però la zona del Tívoli, bueno, és la que veurem. Vale? Llavors, entrem per aquí. Suposo que això ho reconeixeu. Estem a la plaça del Tívoli. Anem a fer una mica de vista aèria. Ui. Vale. Doncs això seria l'empac, que ja suposo que tots coneixeu. Vale. Tenim la plaça. Tenim el casal d'avis, la pelu. Vale. Llavors anem a l'entrada, aquí està l'entrada principal, aquí tenim la secretaria, sofà, a l'esquerra tenim la biblio. Vale. Veieu que hi ha molts llibres aquí, és una mica optimista i tots sabem què està passant amb els llibres últimament. En fi. Llavors, si seguim per aquí, tenim les oficines. Aquí més oficines. El que passa que aquí ja he ficat un petit dormitori. Per què no? Llavors, els lavabos. Aquí tenim l'entrada de l'auditori, al darrere. Una mica de cartellera, doncs els pròxims concerts. Aquí tenim un recital de gralla i banda sinfònica amb un clave a quatre mans. Això no té gaire sentit. Concert per violí i flauta per orquestra d'Alex. Bueno, en fi, no sé. Avui s'ha fet de nit. Espera, vaig a dormir ràpid, així tenim més llum. Perdoneu, És que si no, no es veu res. He trecat el llit. Doncs això, la cartellera per aquí. I, bueno, abans de tot anem a baixar pel soterrani. El soterrani és una zona poc explorada. Vale, aquí crec que hi ha un magatzem. Llavors tenim les aules d'informàtica. Que està superguai. Aquí hi ha ordinadors i tot. Crec que hi ha l'aula d'Orf. Que hi ha com tot d'instruments, també superguais. I alguna aula més. Aquí he posat un altre magatzem per guardar les coses de l'empac. I bueno. Tornem a estar a la planta principal. Anem a pujar al primer pis. El primer pis és on es fa la música activa. Que seria com l'antic llenguatge, diguem. Aquí tenim la sala de profes de l'empac. Molt xula, amb un sofà, cafetera... Aquí hi hauria els ordinadors, també, passa que amb el Minecraft no podem posar-ho. Llavors, aquí hi ha la sala d'assaig de cor, doncs veus blanques, el zongora... També es fa música activa. I, bueno, el passadís hi ha les aules. Aquesta és la Carlota. I...
totes les aules. Aquí hi ha alguns cartells. Pues aquí tenim compositors barrocs, per exemple. Aquí una mica de teoria, els ritmes, cadències, important. Vale, més aules. Llavors tenim el lavabo. L'EMPAC és una escola que té molts lavabos, per sort. Llavors aquí sempre tenim uns sofàs per relaxar. Diuen que s'ha vist algun cop a algun professor fent la siesta per aquí. Jo no ho puc confirmar, però això és el que m'ha arribat. Llavors pugem al segon pis, més sofàs aquí. Al segon pis ja es fan... Bueno, és el pis dels pianos, diguem, vale? Lavabo. Tot i que també es fan altres instruments com pues, la viola, es fan cellos, que es fa baix també, saxo. Però, clar, el piano és un instrument molt guai, la veritat. Jo li recomano a tothom. Pues alguns, mira, aquí tenim uns compositors romàntics. Mendelssohn, Schumann, Brahms, Schubert. Aquí... a la porta. Vale, aquí tenim compositors clàssics. Etcètera. Llavors, al segon pis tenim l'auditori Cui Grau. Entrarem. Aquí està. És un auditori supermaco. Aquí hi ha un piano de cua. Passa que no el puc ficar perquè no tinc el mod. I tenim un orgue, també. Que això és algo molt excepcional. Evidentment, a Minecraft no tenim orgues, per tant, he hagut de fer aquí, he hagut de posar quatre blocs. Però, sí, mira, si ens allunyem, dona bastant el pego. I aquest auditori és on es fan les audicions pues, més, així, més reduïdes, de piano, per exemple, fem aquí. O, bueno, les audicions així de departaments. Però, clar, és un auditori que, per una escola de música normal, podria ser perfectament l'auditori principal i de sobres. Però si pugem l'auditori, aquí tenim un petit pati amb una olivera. Que l'olivera no sé com haurà quedat després del confinament, però jo crec que està viva encara. A més que ha plogut molt. Sí, ja ha plogut moltíssim. Vale. Llavors ara ja estem al tercer pis. Tercer pis també és una zona bastant desconeguda. Es diu que aquí es fan les flautes, es fan violins, que es fa cant també. Bueno, quan dic que es fan violins no vol dir que es fabriquin, que no som lutiers, vull dir que es fan les classes. Aquí hi ha l'aula polivalent, aquí es fan reunions, presentacions, de tot. Veieu que hi ha com goteres aquí? Això és perquè vaig posar una piscina. I si obrim... Ai, merda. Vale, si obrim, s'inunda tot l'edifici. Per tant, millor tancar-ho. Llavors, tercer pis, com que no ho coneixia molt, he fet... Bueno, m'ho he inventat, bàsicament. He posat aquí aules tot. Superguais. Molts de colors. M'encanten els colors. Què més? Doncs això, més aules. Hi ha moltes aules. I aquí, com que tampoc sabia que hi havia, he fet una, com una sala d'estudi. Amb uns sofàs, perquè un sofà mai ha estat més. Doncs aquí pots venir a estudiar. Aquí ficaria doncs, una Play o una Xbox per jugar. I ja està, això seria el tercer pis. Ja anem baixant. Baixem. Va, ja tornem a estar a l'entrada. I ara anem a veure el que és el cor de l'EMPAC. Que és l'auditori del Tívoli. Que per cert, jo pensava que es deia Auditori Pau Casals. Però no. Va, entrem per aquí.
I aquí el tenim. L'auditori del Tivoli. Aquí hi hauria un Steinway. Passa que això, que no tinc el mod. I no m'he pogut posar. Bueno, aquest auditori és com el somni de qualsevol escola de música. Inclús per un conservatori seria un auditori genial. És més, crec que no he vist conservatoris amb auditoris millors que aquest. Però bueno, per tant, molt afortunats de tenir això. I aquí és on es fan els concerts, doncs, els concerts grans ja de final de curs, amb els cors, amb tots els nens. També es fa un cicle de concerts, doncs, que venen artistes de fora, etc. Hi ha bastant de moviment. Aquí hi ha la sala de màquines. Vale. Estic a Minecraft, no, he posat aquí algunes coses. Evidentment no puc posar una taula de so, però bueno, ja feu la idea. I no sé, llavors tu vens al concert, t'asseus aquí i escoltes. Bé, llavors, última cosa que ens falta. Aquí, bueno, vosaltres sabeu que abans de a l'edifici de l'Empac hi havia un cinema, que era el cinema Tivoli. I bueno, l'únic que ens queda aquí és un petit museu que s'ha fet a sota de les graderies, que hi ha, pues, imatges de l'antic cinema i hi ha algunes màquines d'aquestes de reproduir, enormes, que tenen la mida d'una vaca, pràcticament. I bueno, jo aquí he ficat una sala així, sense, pues, no sé, molts de colors, molt, molt aleatori i tot. Pels que coneixeu Minecraft, aquí he posat una llibreria, que aquí és on es fan els encanteris. Vale, jo poso els meus pantalons, per exemple, i els encanto. I ja està. Però això ja és una cosa més del joc, pròpiament. I ja estaria. Això seria tot l'edifici. Aquí sortim per l'entrada de públic, diguem. Aquí hi hauria l'estació, cap al final, allà a la dreta. Doncs l'apel·lo. I aquí hi ha casa d'avis. Hi ha un petit bar i, bueno, està molt guai. Aquí crec que es fan pel·lícules. No sé. Bueno, es miren partits del Barça, segur. Però això ho he sentit jo des de fora. I això seria tot. Bueno, no cal dir que m'he tirat aquí bastantes hores. Bastantes. Però és igual, perquè a mi m'agrada. Jo m'ho passo bé fent aquestes coses. I crec que m'ha quedat bastant xulo. Mira, aquí tenim la piscina. Que estaria bé, que estaria guai que hi hagués una piscina, la veritat. Però igual és massa demanar, jo. I ara anem a fer una cosa, anem a esperar que es faci de nit. I veureu com és l'impacte de nit. Vaig a pujar aquí. Bueno, vaig a tirar un cop. A veure aquí. Aquí a la plaça hi ha uns com uns gronxadors i unes coses. Passa que tampoc a Minecraft no les tenim. I bueno, ja s'està fent de nit. La posta de sol. Vale, doncs això és com es veuria l'empat de nit. Ja està la lluna. És la veritat és que és una escola super guai, no només per les persones que hi ha, pels profes i per tot l'equip, sinó per l'edifici en si. O sigui, a nivell d'equipament tenim moltíssims pianos, les aules són enormes, dos auditoris, en fi,
Jo no, jo és una cosa que no havia vist mai, la veritat. I ja està. Això seria tota la visita. Espero que us hagi agradat. I perdoneu-me si hi ha coses que no tenen... que directament me les he inventat, però... No, o sigui, no busqueu rigor, això està fet a escala de Minecraft. I hi ha moltes més aules, tot és més gran, en fi. Bueno, els que ja heu estat ja ho sabeu. I bueno, espero que us hagi agradat molt. I que vagi bé l'estiu.